és impossible. I pensi algú que en diner públic es pot pagar tot, és impossible. Per tant, respectant els escenaris, però s'han d'impulsar coses absolutament conjuntes, perquè si no, no avança. Hem de treballar més en una línia que costa, amb iniciatives públic-privades. Iniciatives públic-privades. I amb estratègia territorial. Frase importantíssima en aquests moments en el territori. Estratègia territorial. No es poden fer guerres individualitzades. Això és un error. Si el sector econòmic es guanya molt bé la vida, respectant aquestes regles del joc, el territori guanya. I l'administració guanya, i tothom hi guanya. La segona comarca més forta en creixement és el Baix Llobregat. Per tant, això vol dir el que vol dir, que hi ha un gran esforç de tothom i de les empreses. La feina que està fent en aquests moments tothom, el país, però el sector empresarial, és extraordinari. És a dir, i quan veus que en pocs mesos ha crescut tant, també et preocupes. Perquè dius, home, potser això hem d'avaluar la moneda. Dius, no ho hem fet, no? Doncs què ha passat aquí, no? Que en pocs mesos el canvi ha estat molt significatiu, per tant, enhorabona. El país necessita molta més formació. És una mancança encara el tema de la formació. I la formació s'ha de fer amb el sector empresarial, però no és que l'administració diu, escolta, faig això, mira que t'ho explico i t'ajudo i et subvenciono. No, això no ha d'anar així, des del meu punt de vista. És a dir, el sector empresarial ens ha de dir i ha d'estar, ha de dissenyar i ha de formar part d'aquest disseny. Ha d'estar en el nucli de la decisió. Hi ha desconeixement de les iniciatives i de les emprenedories que hi ha i de sectors que estan treballant de forma magnífica. Què vull dir amb això? Que treballar en xarxa és fonamental. El país ha de treballar amb molta més xarxa, amb més coneixement del que està passant en el territori en tots els àmbits. Es perden iniciatives en aquests moments, s'estan perdent iniciatives amb nom i cognom d'empreses que volen desenvolupar una cosa i no poden per la normativa. Complicadíssima, per les sessions que s'haurien de fer, les modificacions de PGM, els aprofitaments, la gent es desanima. Per tant, hem de trencar i flexibilitzar, trencar les normes que hi ha moltes vegades en els espais que s'està fent activitat econòmica. El que està significant des del punt de vista, a part de personal, del temps que hi dediquem als desplaçaments, des dels nostres llocs de residència als nostres llocs de feina, en aquest desenvolupament econòmic, també des del punt de vista econòmic, el que suposa tenir tantíssima gent ficada o dins d'un cotxe o pujat en una moto o dins d'un tren, anant i venint del lloc de feina. Totes aquestes hores posats en consideració de força del treball, em sembla que seria la primera empresa del país amb diferència. Vostè què fa? Desplaçar-me. Aquesta tasca seria segurament la tasca que aportaria més PIB en el conjunt de Catalunya i em sembla que molt productiva no ho és. Per tant, valdria la pena que també féssim tots plegats un pensament. Precisament en aquesta etapa on entren competències professionals, home, el que té que dir la seva és precisament l'empresa, que és com passa al centre Europa. Al centre Europa ningú, si veus qualsevol sistema de governança a Europa de forma general, veus a l'empresa i els sindicats, lògicament, totalment implicats i, a més, amb capacitat executiva, no consultiva, com és aquí, de manera permanent. Això és una barbaritat i això es té que canviar.